Comme ça, 1, 2, 3, tara, read the place to be. 1, 2, 3, tara, ni comme si comme ça. 1, 2, 3, tara, read the place to be. 1, 2, 3, tara, ni comme si comme ça. 1, 2, 3, tara, read the place to be. 1, 2, 3, tara, ni comme si comme ça. 1, 2, 3, tara, read the place to be. 1, 2, 3, tara, ni comme si comme ça. Próxima subida, bom dia.
2, Catalunya Express, amb destinació Sant Andreu Comtal. Parada, Vilanova i Geltrú. Barcelona, Sants, Passeig de Gràcia, Clot d'Aragó i Sant Andreu Comtal. Pròxima salida, bon dia, 2. Catalunya Express, con destino Sant Andreu Comtal. Tiene parada, Vilanova i Geltrú. Barcelona, Sants, Passeig de Gràcia, Clot d'Aragó i Sant Andreu Comtal.